Les tornes s'han canviat. Ara Catalunya és estable i tota la inestabilitat està a Madrid. Tenim un PSOE destruït, un Podemos que ha tingut molts problemes, les eleccions gallegues i basques han sigut un gran fracàs de Podemos. La ideologia del PP és franquisme. Madrid és un circ. Si realment pogueren aturar-ho, caram, què estan esperant? Perquè és que ja és molt, ja estem a la punta. Si pensen aturar-ho en l'últim segon, és que no funciona. Com vol frenar Espanya, que és un país de xitxa i nabo? Jo com vaig a ser imparcial? De què vas? Una qüestió diferent és si a les tertúlies sempre ha d'haver un tio unionista que no aporta res i que l'únic que fa és desfer la tertúlia. Al juny tot estarà preparat. I tot està preparat vol dir coses que el govern no pot explicar excessivament, però que tots ens podem imaginar. Hem de saber on imprimim passaports, hem de saber com es posen els Mossos a la frontera amb Andorra, hem de saber com controlem l'energia, hem de saber com fem circular els trens fora de l'autoritat espanyola, hem de saber com obliguem els bancs a pagar al govern legítim del país, hem d'enviar cartes a tots els governs del món explicant-los que ens hem convertit en un estat. Els consellers han de ser ministres, el no sé qui ha de fer no sé què, s'han d'obrir ambaixades, s'han de repartir documents. Com es farà això? Doncs molt senzill. El govern de Catalunya li dirà a tots els gestors i a tots els bancs: escolta, el compte corrent on s'ha d'ingressar és aquest. I si no obeeixen? Primera, que quan n'hi ha un nou poder es tornen tots molt xallets i obeeixen. Però si no obeeixen és que el ministre d'Economia, que ja serà ministre, tindrà la facultat de retirar la cèdula bancària a aquell banc que no pugui operar a Catalunya. I veuràs tu que ràpid es quadren. No ens podem permetre demà proclamar la independència i que després demà n'hi hagi un cotxe de la Guàrdia Civil patrullant pel carrer. El primer dia, en directe per TV3, s'haurà de fer un cop de força. I aleshores n'hi haurà tota una sèrie de gent que de sobte entendran que el poder ha canviat de mans. ¿Qué coño es esto de la UDEF?